I am gonna stay here for a while. I just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. Feels Divisa. So good to have you back. Somi. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be Divisa, comarca de la Ribera d'Ebre. 1.619 habitants que viuen en un dels termes municipals més grans de Catalunya. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Divisa! Mireu, jo quan arribo en un poble no sé mai què em passarà, no sé mai què trobaré. Us prometo que per res del món m'imaginava que em trobaria el que m'he trobat aquí. Qui m'havia de dir a mi que tiraria 2.300 anys enrere i que coneixeria els vostres avantpassats, que dormiria en un hotel de 5 estrelles, gran luxe, però sobretot, sobretot, qui m'havia de dir a mi que aquí viuria el gran premi de Fórmula 1 de Tivissa? Doncs va, vinga, preparats, llestos, ja! Sense mirar l'hora. Des de Tivissa es domina tota la vall de l'Ebre. Potser per això els ibers van aixecar just aquí el que van anomenar la ciutat del Turó. Un indret elevat des d'on mirar el món. Arribo a Tivissa amb ganes de conèixer la seva gent i de descobrir com veuen el món des de dalt del seu turó. Passejo per un carrer i dic, a veure un moment, sóc a Tivissa o he anat a petar amb un meló? Hola! Hola! Que van pel mig! Cap aquí, cap aquí! Com estem? Bé. Anem bé? Sí. Aquí, motoritzats? Sí. Ell anava molt pel mig, no? Oh, i tant. Sí. Ja sap que ha d'anar per la part que mos toca. Que som Digui'm. Soc molt amic de l'alcalde. És molt amic de l'alcalde? De l'alcaldessa, vaiga. Ah, per això pot passar per on vulgui. Quasi, quasi. Ah, està molt bé. Com es diu vostè? Miquel. Miquel, i vostè? Fina. Fina. Sí, aquí la gent ja els deu conèixer com els... la parella dels... no? Els motoritzats. Els motoritzats. Han vingut els motoritzats? Hola, ah, sí, ja veig els motocarros. Sí, sí, sí. A veure, Miquel, Fina, anava pel mig de la carretera. Miquel, anava fent esses. Avui en dia, que hi ha tants vehicles elèctrics, cotxes, bicicletes, patinets, monopatins, i que la gent gran han de vigilar que no els atropellin, resulta que aquí a Tivissa has de vigilar que qui no t'atropelli sigui la gent gran. Fem carreres, eh? Fem carreres, eh? Fan carreres! Els dos. Els dos? Jo sóc Hamilton. Jo sóc Hamilton! Però quin corre més dels dos? Ah, jo li faig córrer. Ah, vostè li fot castanya. Sí, sí, sí. Fittipaldi. No, Fittipaldi, ella. I qui corre més si fan carreres? Jo. Jo? Sí, home. Corre més ell? No, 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 això ho diu per diu. La que corre sóc jo. Sí, però aquí veig una mica de pique, no? A veure, Hamilton i Fittipaldi. Aquesta sí que no me l'esperava. No m'esperava trobar-me a dues persones d'edat avançada fotent curses il·legals pels carrers de Tivissa sota el consentiment de l'alcaldessa. A veure, si m'esteu veient, Mossos d'Esquadra, veniu aquí a Tivissa perquè flipareu. Ho provem, a veure quin corre més. Provem-ho. Va, vinga, som-hi. I comença el gran premi de Tivissa de Fórmula 1. Fina, Miquel, allà hi ha un canvi, veuen que hi ha l'asfalt? Sí, sí, sí. Allà donguin la volta i jo els dono la sortida. Vale. Sí? Sí. Hòstia, darrere. Els dos monoplaces, sense passar pel paddock, fan la volta de reconeixement i se'n van cap a la graella de sortida. Tots dos tenien la pole position. Vale, parats, parats els dos. Màxima potència, eh? Semàfors en vermell, motors revolucionats.
Preparats? Llestos? Ja! Miquel Hamilton només sortia i agafa la primera posició. Fina Fittipaldi queda una mica arrossegada. Oh, mira, mira, mira. Però atenció, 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 perquè Fina Fittipaldi agafa el rebuf de Miquel Hamilton i a la recta de tribuna l'avança. Mare meva, quins dos pilots que tenim avui aquí. El gran campionat del món és impressionant. Ja li agradaria a Fernando Alonso tenir el talent que tenen aquests dos. Qui és la línia de meta? Seguiu, seguiu. Fina, Miquel, qui guanyarà? Haurem de fer servir la foto finish. Primer la Fina, Miquel, Fina, Miquel, Fina, Miquel, Fina, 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 Fina. Fina, campiona del món! Fina Fittipaldi! Ha guanyat la Fina, Miquel? Deixa guanyar. Ah, l'he deixat guanyar, diu. Fina. Guanyadora del Gran Premi. Has vist? Sí. Has vist com netem? Esteu contentes d'haver guanyat? O molt. Oh. Tenen molt de sentit de l'humor. Sí, sí. I això està molt bé. I no es pot perdre l'humor. Ai, tant. Ja tenim prou cosa. I amb una bona rialla és una bona teràpia. Una bona rialla és una bona teràpia. I tant que sí. Escolteu-me, potser us han fallat les cames. Potser sí. Però jo estic convençut que la vostra alegria i el vostre bon humor fa que la vida us vagi sobre rodes. Fina i Miquel, per moltes i moltes curses, més. I després, en un carrer, sortint del poble, em vaig trobar les Bessonetes. Ei, hola! Que us he interromput? Feu, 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 feu! Com si jo no hi fos! A veure, a veure... Oh! Que bé, no? Perdona-me, bessones, no? Sí, sí. És que per... són dues gotes d'aigua. Com us dieu? Jo em dic Michel, jo Nicole. Michel i Nicole? Sí. Perdona-me, veniu sovint aquí a fer... Això esteu fent ara... Un TikTok. Un TikTok, això, TikTok. Veniu sovint aquí a fer TikTok? Sí. Sí? Contesteu al mateix moment. Sou bessones? Sí. Esteu fent TikTok? Sí. Quants anys teniu? 12. Quin és el vostre plat preferit? Espaguetis. Una flor? Margarita. El vostre color preferit? Lila. Lila. Mar o muntanya? Muntanya. Un animal? Gos. Una fruita? Cíndria. Ah! Per aquí el poble us deu conèixer tothom, no? Sí. Perquè sou igual. Les Bessonetes. Les Bessonetes. On són les Bessonetes? Hola, Michel, Nicole. Hola, Laura. Com esteu? Bé. Heu vingut soles? No, la família. Quin dia és el vostre aniversari? El 16 de maig. 16 de maig. A les dues el mateix dia. És casualitat, també, no? Perdoneu-me, però és que no només són idèntiques, van vestides igual, sinó que contesten alhora al mateix temps. Ostres, em fa molta gràcia. Ara, ja us dic jo, que us arribo a preguntar un número de l'1 10.000 i les dues a l'hora em dieu 2.462. Ja us dic ara que em cago sobre. I escolta'm, ara us he enganxat que esteu fent TikTok. Sí. Ho feu sovint? Molt sovint. I els pengeu i què diu la gent? Perquè, clar, que sigueu igual, les dues bessones... Què us diuen? Que som molt iguals, que ho fem molt bé. Sí. I a nosaltres ens agrada perquè és una cosa que ens fa feliç i pues, també ens agrada veure que a la gent que ens mira els agrada i els fa feliç, per això seguim publicant, perquè és una cosa que ens agrada molt. Potser us seguirà molta gent, no? Cada vegada més gent, més gent, més gent. Podríeu arribar a ser conegudes arreu del món. És el nostre somni, però... Aquest és el vostre somni? Sí. Sí, vosaltres sou felices fent TikToks, perquè d'aquesta manera sabeu que hi ha molta gent que és feliç veient-los.
És ben bé que cadascú va buscar la felicitat a la seva manera, eh? Elles són felices fent TikToks i en Miquel és feliç deixant-se guanyar les carreres per la Fina. Vols fer un amb d'altres? Un TikTok, jo? Sí. No sé com... Sí, ja veuràs que és molt fàcil. Què he de fer, va? Ballar. Com? Ballar com? Bé. Ballar bé? No, aquest és el problema. Aquest és el problema, ballar bé. Però jo haig de fer el que feu vosaltres? Sí. Vale. Va. I llavors elles em van convidar a fer un TikTok. Que no sé si el voleu veure... No cal, no, perquè... Parlant de felicitat, ara mateix ensenyar-vos-el no seria el que em faria més feliç. Però bueno, el mal ja està fet. A veure, són 14 segons de TikTok, o el que vindria a ser el mateix. 14 segons, jo allà al mig, fotent el ridícul. My bestie and your bestie sitting by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I know. Talking more fina, I know. Talking more fina, I know. Ja es pot dir que ets un TikToker. Bueno, home, pues, us deixo que seguiu tiktokejant. Es diu així? Fent TikToks. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Adéu, adéu, adéu. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze with big palm trees. I tell you life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now. I go, I need. I després, allà en un carrer del mig del poble, em vaig trobar amb en Gerard. Ei! Hola, hola! Què passa? Casa teva? Sí. Com et dius? Gerard. Hòstia, perdona, Gerard. Tu ets l'encarregat de... No. Això és cosa de ma mare i mon pare. Bueno, està bé. Tu treballes aquí a... No, treballo a un restaurant a Moralonovo. Soc cuiner. Ets cuiner? Sí. Hòstia, molt bé. Ma, soc cuiner, però m'identifico més com a muntanyero, com a alpinista. Alpinista? Sí. I vas a fer cims? Sí, bueno, el que m'agrada més és fer bivacs, dormir al ras. Agafo un sac, una esterilla, i vaig a dormir dalt d'un 3.000, a l'hivern, a l'estiu... Ah, un 3.000? Época. Sí. És igual, si fa fred, si fa calor, a menys 30, a menys 10... Sol? Sí, sol. El punt més el que pugui trobar, la muntanya. L'Aneto, el Besiberri... Tot això ho has fet? Sí, me'n puc ensenyar. Mira, tens a... Instagram. Ah, tu te'n penges a Instagram? Sí, perquè a la gent li agrada seguir les meves aventures. Hòstia! Això és l'Aneto? Sí, no, això és el Besiberri. El Besiberri. Això és la Vall de Boí. Sí, Gerard, tu ets aquest d'aquí dalt, dormint? Sí, sí, correcte. Sí, sí. I en l'aire és un dron espectacular, tio. Aquest ets tu, aquest ets tu. Sí, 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 aquí estic jo. Just al punt més alt del cim. N'hi ha punt més alt. Això és el dia del sol? Sí. I, perdona, això està penjat a Instagram. Sí, me'l tinc en el compte. Si algú vol seguir les meves aventures... Quin és el teu compte? Chut on the top. Chut, perquè sóc de casa de Cal Chut. Aquí és a Cal Chut, el número 6, a de les flors. Vale. Chut on the top, en la cima. Chut on the top. Aquí, fent viva. Ha vingut en Gerard? Hola, Gerard. Escolta'm, però ja dorms bé allà dalt? No, parlem clar, tio, a 30 graus sota zero. Dormir allà dalt d'un cim, allà a la carena, que si et gires una mica et van a buscar dalt a baix. Es trobo que per ser cuiner se te'n va bastant l'olla, tio. De fet, la primera vegada que vaig fer bivac va ser sol i directament al Montardo a menys 15 graus, sol. I vaig tindre la millor nit de la meva vida. Clar, tu pensa, quantes vegades has estat a la teva vida 8-9 hores mirant les estrelles? Només mirant les estrelles. Lo que jo visc allà dalt no té preu. I què trobes? La felicitat. La felicitat? Pura. Senzill. És dormir dalt d'un cim. Què pot haver més bonic que això? Hòstia, tio. No t'agradaria fer un de bivac, Quim? Bueno, jo m'he fet de colònies, però... Ne fotem una avui o què? Ja que estem aquí... On? Això s'arregla en un moment. Allà dalt mateix. Allà dalt. Sí o no? A veure, un moment, Gerard. Gerard, a veure... És a dir, tu i jo... Ara fem un... el material. Aquí... Tu tens... Jo no tinc sac, jo. D'aigua, jo ja en tinc. Jo tinc tot el material. Jo preparo tot. Fotrà molt fred, avui, allà dalt, eh? No, home, no. Fotrà rasca. Tinc un sac molt bo. Ho monto una estona, ens tornem a trobar i aquesta tarda anem allà dalt. Va, fet. A quina hora? Què et sembla? Quedem a les 7? On t'ho dic? A les 7? Al Parc dels Bombers? Parc de Bombers, que el trobaré. Sí? Sí, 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 a dalt. Va. D'acord, doncs? Som-hi. Set. Vinga. Va. I llavors en Gerard em va convidar a fer bivac.
Ella em diu, tranquil, jo ja et deixo el meu sac. Mira, et seré molt sincer, vaig estar a punt de dir-te jo gairebé que t'engegaré a prendre pel sac. Sort que no ho vaig fer, sort. Perquè si no m'hagués perdut una nit inoblidable. I després agafo el cotxe, vaig tirant, tirant, tirant. Dic, em sembla que estic tirant massa. Em vaig perdre, no sabia pas on anava, i vaig anar a petar al cul del món. Ai, algú allà. Ei! Hola! Puc deixar-la aquí? Sí! Pep! Com anem? On t'he anat a petar? El cul del món. El cul del món! El cul del món! Com et dius? Jo em dic Severino. Severino! Això és el cul del món? Sí. Sí? Ja es veu. Aquí tinc, sous tot sol. És que... Ah, esteu sol aquí? Sí, sí. Aquí és a casa vostra? No, jo visc allà a la Rulot. On? Ara allà a la Rulot, jo ara. Ostres! Sí. Severino, com és viure sol amb una Rulot en el cul del món? Ara és dur, ja. Quan era jove... Però ara ja és dur, ja. Sí? Home, són molts anys. Ja porto, bé penso, em vull enganyar 35 anys o 33 de pastor, ja. El pare ho era, jo vaig seguir, el vaig anar ajudant, quan ell se va jubilar, me va donar les cabres, i bueno, mentre va poder venir a ajudar, me va venir a ajudar. I després me vaig quedar sol. I, perdona, no et sents sol? Sí, ara sí. Bueno, vaig al poble. Cada quan baixes al poble? Abans baixava més. Anava a sopar amb els amics, però ara ja encara te fas gran, tu. Jo començo a les 7 del matí i acabo a les 11 de la nit. Estic dormint 5 i 6 hores cada dia. Ha vingut en Severino? Oh, carai, t'has tallat el cabell, Severino? No et coneixia! Severino, és dura, la vida, el cul del món. Ell diu, jo treballo de les 7 del matí a les 11 de la nit cada dia. Jo dormo 5 o 6 hores cada dia, sempre amb les cabres. Severino, jornades de 16 hores amb les cabres, entenc que estigueu una mica cabrejat. Perdoneu-me, però fer de pastor de cabres és una cabronada. Heu marxat i deixat les cabres soles allà uns dies? No, un de matí sí, o una tarda sí. Un de matí? Sí, una tarda. El màxim que heu marxat? Sí, un de matí o una tarda. Però heu marxat 4 dies? No. Mai? Mai. Mai. On aniries, si poguessis? Els Pirineus. Allà diuen que és bonic, però hi ha els Pirineus. No has estat mai als Pirineus. No. Això m'agradaria, però... I a Barcelona? Oh, a Barcelona vaig anar amb els amics. Vam anar, que tinc un amic que és d'aquí i viu allà. Quants anys fa, d'això? Potser en tenia 16 o 15. A Lleida hi heu estat? No, a Lleida no. I a Girona hi has estat? No. I al mar? Quan fa que no anat a veure el mar? O no heu vist el mar? Oh, fa anys fa que no l'he vist, el mar. I això per estar sempre aquí amb les cabres? Sí, home. És la vostra vida? Sí, sí, és que jo... Són elles. Primer són elles. Puc conèixer el ramat? Sí. Anem. Fet-les! Ostres, quines cabres! Ei! Ja que són maques o no? Sí, són maques, sí. I estàs bé aquí dalt? Sí, sí. També va bé, en quan, canviar, eh? Severino, si és que... Si no us va bé o no us ve de gust, no, eh? Però, si jo us vinc a buscar demà, us vindré de gust anar amb mi fins a la platja? Ai. Bueno, vinga. Us ve de gust? Sí. Sí? Sí, home. Un dia de canvi també va bé. Un dia de canvi també va bé? Sí, home. A quina hora us vinc a buscar? No teniu el ramat a conduir? Conduït, podíem quedar a les 8:30. Aquí dalt? Aquí dalt. I va, anirem. Fet. I anirem a veure el mar. A veure el mar. Anirem a veure el mar. I llavors vam quedar l'endemà amb en Severino per anar a veure el mar, que feia molts i molts anys, des de petit, que no el veia. Et va fer il·lusió venir amb mi al mar? Sí?
Doncs sabeu què us dic? Que encara me'n va fer molta més a mi anar-hi amb tu. I després agafo el cotxe i me'n vaig anar al poblat Íber del Castellet de Banyoles. Hola. Ei, hola. Sí, estan excavant. Ei! Hey. Què tal? Bé, aquí. Com anem? Disfrutant. Disfrutant? Disfrutant. Perdona, com et dius? Jordi. Jordi, què esteu fent aquí? Què és això? Estem excavant un sector d'aquesta ciutat. És una ciutat ibèrica de fa 2.300 anys, del segle III abans de Crist, seria. Hòstia. El fet és, vindria a ser la primera Tivissa, perquè vindria a ser com la capital d'aquesta zona de l'Ebre, del Baix Ebre. És qui organitza i articula aquest territori, cobra impostos en aquest territori. És a dir, a Tivissa hi havia el poder. Exacte, les elites. Les elites estaven... Les elites! Aquí. Per això trobem cases grans, que podríem dir-li palaus, entre cometes. Sí, perdona, perdona. A Tivissa hi havia la JET. La JET. Ah, bé. La JET 7. Sí, sí, els poderosos. Els poderosos. On és en Jordi? Hola. O sigui, Tivissa, fa 2.300 anys, era la capital de tota aquesta zona de l'Ebre. Oi que sí? Aquí hi havia el poder, les elites, la JET 7... Què us ha passat? Amb el que vosaltres havíeu estat. Us heu deixat fotre la capital per Móra d'Ebre. Si els íbers, els vostres avantpassats, aixequessin el cap i veiessin que sobre la gran Tivissa ara s'hi fan carreres de cadires de rodes, què dirien? Dirien Tivissa, quién Tivissa y quién te ve. I, escolta'm, som molt joves tots, no? Sí. Tenim aquí una remesa nova. O sigui, remesa? Estudiants de primer de l'Autònoma. Oh, oh. I aquest any ells venen aquí, fan pràctiques d'arqueologia, topen amb la realitat pura i dura, sí, de l'arqueologia. No? Se'n fan molts enrere? Sí, sí. Sempre hi ha el que, bueno, que no ho tenia ben clar i ara aquí s'acaba de decidir. Ara que diu, hòstia, porto 5 hores aquí picant, me'n vaig. Esto no és lo mío. Puc anar a parlar amb ells? Sí? I tant. Que vagi bé. Adéu, Jordi. Adéu, adéu, adéu. Hola. Hola. Com estem? Molt bé. Gràcies. Què tal? Aquí estem. Aquí? Sí, a tope. A tope? A tope, picant. Et pensaves que anava d'això, l'arqueologia, o què? Jo venia a buscar aventures i m'he trobat amb un mur aquí. A un la puta. Com et dius? Eduard. I et pensaves que vindries aquí a... A viure aventures, el que són les pel·lis, no? El que són les pel·lis. Quines aventures et pensaves que trobaries? No sé, anar a l'Amazones, trobar... Oh, tio, però estem a Tivissa. El Dorado, no? O algo. Ha vingut l'Eduard? No, veus? Un que s'ha fet enrere. Jordi i l'Eduard venia aquí, buscant aventures, i es va trobar raspallant un mur. Ell es pensava que seria Indiana Jones en busca de l'arca perdida, i ha acabat sent la rateta que escombrava la pedreta. Què tal? Com et dius tu? Jo, Joaquín. Joaquín, què tal això de l'arqueologia? Bé, està bé. Sí, no? Bueno, és currar, però... Ja, és currar, no? Sí, sí. Ja, anar excavant, no? Sí. Si voleu veure, aquí hem trobat abans una mica. Què heu trobat, tios? Això estava aquí, al mur. Tampoc és gaire. Però és, sí, un trosset de ceràmica. Què devia ser, una... Sí, doncs, probablement una ànfora o alguna cosa així, o un... Sí, alguna cosa així. Hòstia, però no, tio. Això és del segle... Del 3, abans de Crist. Hòstia, molt bé, tio. Té, per tu. No, no perdem, això, ara, eh? No. Bueno, aquest, si us la bodecada, aquesta... No, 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 podeu... no, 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 donis, tio. Ha vingut en Joaquín? No. Un altre que s'ha fet enrere. El tio va trobar un tros de ceràmica dels íbers... 3 segles abans de Crist, diu, oh, si us la voleu quedar, poder... Aquest tio arriba a trobar unes arracades vicentines i diu, mira, ja tinc regal pel dia de la mare, tu.
Perdona, amb el que costa trobar el tuet m'ho regala. Sí, sí, aquest és un expoliador, aquest tio. Sí, però què vols, no? Aquest l'haurem de fer fora, al final. Quin expoliador, Mossos d'Esquadra, de veritat, insisteixo. Veniu a Tivissa i veniu uns quants furgons, perquè flipareu. Mossos, quedeu avisats. I qui Tivissa no és traïdor. So wake me up and brush my hair and do that little thing you do till I go see my baby in the afternoon. When I leave here, I'm gonna live with you. I després, a les 7 del vespre, jo havia quedat amb en Gerard davant del parc de bombers per anar a fer bivac. Ell em passa a recollir amb la furgoneta. Ei, tio. Som-hi? Som-hi, va. Vinga. Vinga. Anem-hi, anem-hi. I can feel it. Sortim del poble, agafo un camí, anem tirant amb la furgoneta. Arribem a dalt d'un coll, aparquem la furgoneta, agafem la motxilla i vinga, va, amunt. Quan tenim ara caminant? 15-20 minuts. Si plou, què? No, res. Podem dormir plovent, Nadal? Sí, sí, tant. El sac és Gore-Tex. No hi ha problema. Sac Gore-Tex? Sí, sí. És impermeable. Va, o sigui, dormim aquí, passi el que passi. Passi el que passi, dormirem aquí. I que, a veure, la felicitat, si no la trobem avui, la podem trobar un altre dia, Aquí, ja hem arribat, Què? Dormirem aquí. Aquí? Aquí. Hòstia, però aquí hi ha un penya-segat, bueno, de por, tio. Un llit amb vistes. Això és millor que un hotel de 5 estrelles. No hi ha cap hotel al món millor que això. Ara és com si estiguéssim al cel de Tivissa. Al cel de Tivissa? Mira'l. Sembla. Tivissa aquí baix. El sol. Arribem a dalt d'un penya-segat de 200 metres i en Gerard diu, dormirem aquí. Dic, hòstia, aquí, tio. No podríem dormir una mica més endarrere? I ell em diu, això és millor que un hotel de 5 estrelles. Dic, clar, això ho deu dir perquè si et despistes, t'estrelles. Què, hem de fer? Bueno, muntar el bivac ja. Doncs som-hi, tio, Vinga, som-hi. Preparem el bivac, posem els sacs, preparem el llit. Gerard, ja et dic jo que en un hotel de 5 estrelles el llit te'l trobes fet. Fins i tot a sobre el llit t'hi posa una tovallola d'aquelles en forma d'ànec. I allà ni ànec, ni sabonets, ni gorrito de la dutxa, ni res. No sopar? Vinga, va, som-hi. Un cop teníem la suite preparada, en Gerard diu, vaig a fer el sopar. Dic, ara aquest em traurà un parell d'entrepans de foie gras, una bossa de ganxitos i una ampolla d'aigua. I no. Bueno, t'he portat avui, especial, un entrecot d'Angus de Nebraska. Hòstia! Uau! Mira, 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 mira. Ficarem un all. Les patates. O sigui, a veure, Gerard, m'estàs preparant un filet d'Angus de Nebraska a dalt d'un penya-segat. D'oli de tòfona. Amb oli de tòfona. I un xampinyons portobello. I xampinyons? Portobello. Portobello. Sí. Això en un hotel de 5 estrelles et fot una santíssima clavada que has de demanar una hipoteca per pagar-ho. On has treballat, tu, de cuiner? Bueno, jo vaig estudiar a Girona i estic content perquè vaig tenir la sort, quan estava estudiant a Girona, de que el meu tutor era en Joan Roca. En Joan Roca, del celler de Can Roca. I després vaig tenir la sort de fer les pràctiques del Bulli. Aquell moment, sí. El Bulli d'en Ferran Adrià? 2004, aquell moment era el millor restaurant del món, aquell moment. Qui m'havia de dir a mi que un deixeble d'en Joan Roca i d'en Ferran Adrià em prepararia un sopar allà dalt d'aquell penya-segat? Gerard, tu això de l'alta cuina t'ho agafes al peu de la lletra, Bon profit. Bon profit, tio.
Oh! Boníssim. Buah, ostres, això està de lujo, eh? Ostres, en una cuina... Hi ha molt d'estrès, en una cuina. Moltíssim. De fet, vaig començar a la muntanya perquè em vaig cremar. Vaig tenir un burnout, que es diu, ansietat, i vaig tindre que deixar-ho, perquè vaig petar. Tenies tanta angoixa? Sí, vaig tindre que anar al psicòleg, passar per un període complicat, i anant a la psicòloga, parlant amb ella, veia que jo tenia molta energia, jo tinc una persona que tinc molta energia, i no estava ben canalitzada. Gràcies a ella m'ha portat tot això, perquè em va dir com... Per què no proves de fer coses extremes? No em va dir concretament la muntanya, però em va dir coses extremes. Yeah. Jo vaig dir, provem-ho. I el dia següent doncs me'n vaig anar per la muntanya i vaig començar a notar coses com que em sentia millor. I cada vegada que hi anava, cada vegada em sentia millor. Després m'he donat compte que els diners que tenia no servien per res. I en canvi ara tinc pocs diners. Soc pobre diners, però soc ric en temps, jo sempre dic. Ara soc una persona que soc feliç en coses més simples. Com una bona copa de vi, amb estar amb els meus amics, amb veure una posta de sol, amb dormir aquí dalt, cosa tan simple com això. Gerard, em va agradar molt que m'expliquessis el que et va passar. Treballaves en una cuina, que és una feina molt estressant, vas patir angoixa, però vas ser molt valent, perquè vas fer el pas de deixar la feina trepidant del dia a dia per anar a buscar allò que et fa més feliç. I això que és tan fàcil de dir, és molt difícil de fer. Molt. I ara què? Dormir, no? A dormir. Pues va, a dormir, tio. A dormir. Anem. Una cosa. A 9:15 tinc una cita demà, important, eh? I és de ser-hi. Amb qui? He quedat amb en Severino per anar a la platja. Amb Severino? A la platja? El coneixes, el pastor? Coi, de les cabres? Sí. Bona aventura tindràs. Sí. Ens anem a veure el mar tots dos. Vinga, doncs va. Vinga, tio. Bona nit. Tanquem els frontals i, escolteu-me, dormir allà dalt és molt millor que un hotel de 5 estrelles. Perquè allà dalt, a sobre el teu cap, tens totes les estrelles del món. Totes. Gerard. Què? Ronques? No, espero que tu tampoc, eh? No. No, no, no. Però si no et fotia baix el pell engegat, eh? No, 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 no. Si sento algun soroll o així, que no sé el que és, et puc despertar? Sí, però tranquil. Sí, l'únic que pot passar és que vingui un jabalí i llepi l'orella, però... Ah, vale, vale, vale. No, res, tranquil. Vale, cap problema. Estic més tranquil. Gerard. Gràcies, eh? Ja dorm. L'endemà al matí ens aixequem a Trenc d'Alba. Què, ens aixequem a fer un cafè? Que ve et sortirà el sol. Tens per fer cafè? Sí, tant, home. Es porta el cafè? Sí. Dic, ostres, l'esmorzar també està inclòs? Dic, carai, sopar, dormir i esmorzar, això és mitja pensió, eh? Oh,
ens asseiem allà en una roca i a gaudir de la sortida del sol. En Gerard, com fa sempre, agafa el dron, l'enlaire i va immortalitzar el que per mi va ser un moment de felicitat. En Gerard va trobar el que el fa realment feliç, pujar a dormir a dalt dels cims i fer-ho sol, amb la muntanya com a única companyia. Per això m'ha fet tan feliç que ho hagi volgut compartir amb mi i que m'hagi convidat a fugir de tot per trobar-ho tot. He dormit molt poquet, això sí, sortida del sol espectacular, i ara me'n vaig a buscar en Severino per anar a la platja. Això és un no parar. Va, som-hi. Ei! Què? A punt? Som-hi! Fa dia de platja, eh? Sí. Avui farà bon dia. En teniu ganes d'anar-hi? Sí, home. Sí? Ah, jo moltes, som-hi. Pugem al cotxe i vinga, va, cap a la platja més propera, cap a Hospitalet de l'Infant. Hi som. Som, ja. Anem. Arribem a la platja, ens posem davant del mar, mirant l'horitzó. Què? No es veu el final aquí. No es veu? No es veu el final de l'aigua. No es veu el final. No, no. Impressiona, eh? Impressiona? Sí. Tant xarco d'aigua que hi ha, impressiona. Sí, sí. Quan feia que no veníeu a veure el mar? Ah, doncs mira, doncs, igual fa 30 anys, o 30 i pico, sí. Sí, sí. Que venia amb ma tieta a remullar les cames. Pues, sí, sí. Bastant, bastant. Us agrada ser aquí, ara? Sí, home. Marxo de la rutina. I m'has fet un gran favor, la veritat. Miri, marxar de la rutina. Em feia falta, eh? Em feia falta. Severino, quan vaig arribar aquí a Tivissa, que és un poble d'interior, per res del món em pensava que acabaria la platja amb un pastor de cabres i que tots dos, amb els peus a dins de l'aigua, jo viuria un moment de felicitat. Severino, gràcies per haver-m'hi acompanyat. Severino, els peus sí que ens banyarem, no? Sí, home. Per això sí? Hem vingut. Va, som-hi. Vinga, va. Feia molts i molts anys que en Severino no veia el mar. I per un moment jo me'l vaig mirar igual que ell, com si també fes molts i molts anys que no l'hagués vist. En Severino té raó, no es veu lo final. I com diu ell, el mar impressiona. Mira, estan pintant aquí. Ei, hola! Hola! Pintant el banc? Pintant. Molt bé. És la... la bandera LGTBI, no? LGTBI més. LGTBI més? Més. És veritat, és a dir, abans era
LGTBI és LGTBI més. Cada vegada s'intenta que anem incloent més identitats i més orientacions sexuals. O sigui, s'intenta com al final que tots els grups que entren de gènere, sexualitats i tot, quedin dins de les sigles enquestes per no estar tot el dia dient totes les sigles que s'haurien de dir. I vosaltres sou d'un col·lectiu, del col·lectiu LGTBI més? Les Arramblades. Les? Arramblades. Les Arramblades? Les Arramblades. Sí. És com a part. Arramblet a part. Arramblet. I per què les Arramblades? És a dir, marxa, fuig. El col·lectiu en general, el col·lectiu LGTBI, al final és arramblat per molta gent. Clar, som un col·lectiu apartat i arramblat des de sempre. Va. Com us dieu? Que no sé. Som Gerard, en 15, eh? I el Gerard? Gerard. Aida. Aida. I Sarai. Sarai. D'aquí Tivissa. De tota la vida. I som tots LGTBI més. Sí. Tots. Tots. On són les Arramblades? Hola, Arramblades, mita-les. Ho he mirat, eh? Tivissa és l'únic poble de tota la Ribera d'Ebre que té una associació del col·lectiu LGTBI+. Que un poble tan petit compti amb l'activisme de les Arramblades fa que Tivissa sigui un poble on el Dia de l'Orgull sigui tots els dies de l'any. Però, home, Tivissa és un poble relativament petit. I jo crec que hem de ser conscients que a vegades la realitat LGTBI en els pobles petits fins i tot pot arribar a ser molt més dura i molt més complicada, oi que sí? Sí, l'exili. Saps què és l'exili? No? L'exili. Ajuda'm, l'exili. És un concepte que s'utilitza per la gent que ha de marxar dels pobles petits perquè se sent reprimit i no pot viure la vida per manca de referents i de tot. L'exili. L'exili. Ostres, perdoneu-me, però és que no havia sentit a dir mai. És molt fort que encara avui en dia, l'any 2021, hi hagi algú que hagi de deixar el seu poble per viure obertament la seva sexualitat. Tant de bo arribi el dia que ningú es cregui amb el dret de ramblar ningú per la seva orientació sexual o per la seva identitat de gènere. I tothom pugui viure tal com és sense renunciar a res. Vosaltres que sou d'aquí, penseu que hi ha alguna persona del poble que potser s'apuntaria a l'associació, però que encara no ha fet aquest pas que cal? Podria ser. Podria ser. És que jo crec que és per això que fem l'associació. Sí. Perquè els que van en baix de nostre puguin pujar i vegin que dir tenim referents, perquè nosaltres no hem tingut cap referent aquí al poble, i tenim uns referents que estan lluitant perquè jo, quan sigui més gran, pugui ser feliç. És això. Al final, el que volem nosaltres és que les persones LGTBI puguin viure a seua casa, al seu poble, on vulguin, amb qui vulguin, amb i de la manera que vulguin. Sí. Arramblades, gràcies a la vostra feina, aquí al poble, els que venen darrere vostre tindran els referents que vosaltres no vau tenir. Us desitjo tota la sort del món. Seguiu amb la lluita, que no és només la vostra, sinó que és la lluita de tots. I'll do what I can do, and I'll do it all for you, and I'll do it all for you. Hey, hola. Bon dia. Ostres, això va d'escalada, no? Més o menys. Més o menys. Anàvem aquí dalt a pujar aquí un turonet que hi ha aquí dalt. Ah, molt bé. Com et dius? Josep Enric. Josep Enric? Sí. Molt bé, i tu? Martina. Martina. I tu vas escalar, també? Sí. Ah, sí? Sí. Aneu a escalar tots dos, pare i filla? De quan en quan, sí. De quants anys? Quan vas començar la primera vegada? No sé. Recordes? 4 anys tenia. 4 anys? Coses molt faciletes, eh? Home, clar. I ara quins anys tens? 9. 9? Bueno. És terra d'escalada, Josep Enric, aquí, o...? Sí, ara hi ha moltes rutes d'escalada i moltes vies. El que passa és que avui anem a fer una via ferrata. I quina és la via ferrata? La via ferrata és com una escalada fàcil, però que s'hi han posat ferros, d'aquí ve el nom, i bueno, serveix perquè la gent que no siguin escaladors doncs puguin, d'alguna manera, fer un tast. Però clar, deu ser una via ferrata fàcil, no? Perquè tens 9 anyets, tu! Podríem invitar el que ho comprovi, no, o què? Vale. Si vols venir, mira, tenim un munt de material. Sí. Només necessites un arnès, que en tenim. A veure, el ruedo... Bueno, sí, és fàcil, sí. No? Sí, home, si ho fa Martina, ella... Martina, és fàcil? Sí. Què et sembla? Home, patirà o no? No. No patiré gens? No. No? I si pateix, serà culpa seva. On són en Josep Enric i la Martina? Hola. Dic, a veure, una via ferrata que pot fer una nena de 9 anys... Home,
Home, per descomptat que també la puc fer jo. Home, a veure, estic cascat, però no tant. Dic, suposo que no haig de patir. I el pare li diu a la filla, home, i si pateix és per culpa seva. Mira, dient-me això, ja vaig començar a patir. Quan puja de damunt? Com el campanar del poble dos vegades, potser, no? Sí. El campanar del poble dos vegades? Sí. Hosti, el campanar de Tibis és alt, tio. Doncs dos cops. Ja. Ah, perdó, si ho fa una nena de 9 anys, puc fer-ho jo, no? Dic jo. Dic jo, no? O sigui, a veure, la Via Ferrata fa com dos campanars de Tibissa. Calia que el féssiu tan alt, aquest campanar? De fet, un campanar que és per posar-hi campanes. Coi, foteu-ho més avall i t'estalvies la corda. No sé si m'explico. Doncs si et vols apuntar, escolta, tenim tot. Va, anem-hi, sí, home, sí. Doncs va, mira, porta el casc. Casc. Ja està, l'altre ho porto aquí dins. Agafem tot el material i vinga, va, cap amunt. És aquí, això? Aquí. Sí, aquí. Oh, hosti, tio. Ara ho provarem, ara ho provarem. Arribem als peus del campanar, me'l miro, i hosti, això és alt, eh? Sembla que dic que sí molt ràpid, eh? No farem el ridícul. Si ho pot fer una nena de 9 anys... No has dit que volies fer-ho? Sí, doncs sí, ja clar, està, però doncs ho he dit sense haver-ho vist. Ah, doncs un altre dia... Ja, bueno. En Josep Enric, que no parava d'apretar-me, diu, home, si ho pot fer una nena de 9 anys, no farem el ridícul ara aquí. Dic, no, mira, el ridícul ja l'he fet ballar en un TikTok. Vull dir que a mi ja no em ve pas d'aquí, eh? Josep Enric! Josep Enric! El peu, que em queda el peu a darrere! I allà, penjat en aquella paret... Ai, que caic, que caic! Comencem, Martina. Vinga, va, fet a l'escala. I ara enxufa aquí dins els dos mosquetons, va. Clar, ella no va assegurada encara. No? Ara sí. Ara ja va assegurada. I així, ara vés pujant. La Martina comença a pujar amunt amb l'agilitat i la destresa que caracteritza una nena de 9 anys, com si ho hagués fet tota la vida. De fet, ho ha fet tota la vida. Va, agafa't aquí. Jo començo a pujar, petós, com si no ho hagués fet mai a la vida. De fet, no ho havia fet mai a la vida. Josep Enric, quanta estona estarem així? 20 minuts. 20 minuts així? Sí. Bueno, 19, que en portes un. Dos campanars. Vinga. Vinga, va. Hosti, no m'hi arriba pas, tio. No, és igual, posa'l aquí a la nada. Posa'l aquí, ja està, molt silenci. Aquí? Ai. Hòstia puta, no, tio. Hòstia! Allà ha pujat, hosti, que costa molt, eh? Perquè tens un ferro aquí, l'altre aquí. Qui la va fer, aquesta Via Ferrata, Josep Enric? Jo. La vas fer tu? Què costava fotre un parell de ferros més aquí? Vinga, va, Martina. Vinga, amunt. Hòstia, la Martina com puja, tio. 9 anys de la nena, saps? Hòstia. Oh. Ui, ui, ui. Tu no em deixis, tio? No. No. Hem fet un campanar ja, o no? No, no. Ara quan arribem aquí dalt. Jo encara no portava un campanar, que ja no tocava ni quarts ni hores. Josep Enric! Què? Josep Enric! El peu, que em queda el peu a darrere! Ai, que caic, que caic! Que caic, tio. La mare que em va parir. Ai, la mare que em va parir. Tenim les cames agarrotades, ja. Jo allà amb les cames garrativades. Les mans més encetades que els pobres nanos estudiants en pràctiques que en Jordi fa treballar allà al poblat Iber de sol a sol. Ells anar tirant amunt, dic, suposo que un cop arribi a dalt, una mica de filet d'angus de Nebraska sí que me'l fareu, eh? Gerard, perdona, ni una trista bossa de ganxitos. Espera, Martina, espera'ns. La Martina, que anava a la seva, pi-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 pi. Dic, aquesta nena no podia fer TikTok amb les bessonetes? Hòstia. I de cop i volta sento... La Fina que passa, hola, què tal? Com estàs?
Quan falta? Ja està, allà dia la Martina s'ha acabat. I allà, penjat en aquella paret, em vaig sentir com en Severino amb el mar, no veia lo final. Vinga. Hòstia. Jo arribo a dalt, suat, destrossat. La Martina ja feia 20 minuts que havia arribat a dalt amb els seus 9 anyets, allà... Ja hi som. Hòstia, m'ha costat molt. Molt bé, Quim. Escolta'm una cosa, Josep Enric. Dos campanars, no. No, no, no. Dos campanars, no. Si cas, me'l vas fotre de l'alçada de dos campanars. Enfilat a la ciutat del Turó, he mirat el món amb uns altres ulls. He vist gent que fa fàcil allò que és difícil. I gent per qui és difícil fer coses que semblen fàcils. Gent que treballa per cuidar el passat. I gent que lluita per un futur millor. Gent que sap riure en parella. I una parella que, amb mi, es van fer un fart de riure. I aquí a Tivissa, el que he vist molt clar és que el més important és fer allò que et fa feliç. Gent de Tivissa, he passat 48 hores al vostre poble, han estat 48 hores molt intenses i molt ben aprofitades. M'ha quedat molt clar que cadascú busca la felicitat a la seva manera. Ah, i jo estic convençut que Tivissa és molt bon lloc per trobar-la, perquè aquí amb vosaltres he estat immensament feliç. Gent de Tivissa, sou molt bona gent! Severino, jo et volia fer un regal. No sé, per si... Ah. Més de dos campanars, tio. Tres campanars. No, tres no. Martina, tres campanars? No ho sé. Tres, dos, un, ja! No farem el ridícul. Si ho pots fer una nena de 9 anys,